Des que he nascut he estat vivint el que és el València Bàsquet. De xicotet venia als partits. Jo crec que és un partit molt especial perquè al final València és l'equip que m'ha donat l'oportunitat de donar el pas a professional. I bueno, jo crec que serà un partit molt especial. I vaig començar al club del poble, 13 anys, jo crec que més o menys és quan vaig vindre al València Bàsquet. Des de ben xicotet el nostre pare era entrenador a l'equip del poble. Sempre ens ha inculcat molt al bàsquet i als 3 germans meus ens ha agradat molt. Sempre hem estat jugant-lo entre nosaltres i entrenant i tot això. El dia del debut va ser un poc inesperat perquè em van dir que anava a estar convocat i jo no tenia pensat que anar a jugar ni res. Els companys del segon equip, alguns van vindre a casa meva, estava jo jugant a la Play tranquil·lament. Em van dir, hòstia, t'imagines que debutes avui? Pues, ho dubte molt, però... I justament vas debutar. I vaig debutar en el segon quart, en el partit d'Eurolliga, que estava tot molt igualat. Jo crec que el debutar en aquest moment em va fer llevar-me de tota pressió. Crec que encara tinc el rècord d'assistència en partit europeu. Crec que encara no m'han superat i espero que tarden un poc. 13, crec. Va estar bastant bé. Partit d'Eurocup contra l'Ulm. Vaig tenir sort perquè tots els passes que donava les feien. Estava a casa i de repente van arribar molts missatges en el grup de la meva família de tot el que estava passant. I el primer que em vaig fer va ser parlar-li als meus amics, que són els que viuen pels pobles afectats. Sols han sigut un parell d'amics que han perdut el cotxe, que dins de lo mal està bastant bé. Bueno, va ser un partit molt difícil, que Pedro Martínez hagi tornat, els ha donat una identitat i estan tinguent un joc molt divertit de veure, molt eficaç, que ha molt de triple, correm molt. Jo crec que serà un partit molt difícil i tenim que estar al seu ritme perquè si no et passen per damunt.